anem a pensar ja en el partit del dijous, que torna a la Conference Europa, juguem contra el Hajduk Split, perquè siga Are You Speak English. No coneixem el jugador, respecte, sé que tots ja acaben en Nick, però no veig a ningú Enric ni a ningú que siga el nostre amic. Ja sabeu que juguem en l'estadi de Ciutat de València i n'hi ha que fer desplaçament. He vist llargues coles en la tenda avui, molta gent va en autobús. Fet compte que és una festa com quan anaves de despedida. Jo ja fa molt de temps que no vaig. O que vulgueu anar en cotxe, pues junteu 4 o 5 per aprofitar el viatge i que la gasolina més barata pues, se dividir entre tots com bons amics, un bizum. I perquè no tinguen qui juntar-se, pues, des d'avui podeu descarregar-vos l'aplicació GroguetCar per poder juntar-vos en altres groguets com vosaltres per anar a València. Això és de categoria, xiquet. Jo els partits de casa no me perc ni uno. Però fora no anava mai. I ara m'arrepleguen en casa. Gràcies, en Pasqual. I GroguetCar.